Perquè és especial Lliure o Descansar. Perquè és un projecte que explica el missatge del nostre disc en diferents llenguatges, però sobretot pel mètode seguit en la seva creació. En què ha consistit? El setembre passat vam llançar una crida a través de les xarxes per seleccionar els 6 creatius que treballarien en aquest projecte. Durant 5 dies vam conviure plegats amb l'objectiu de crear-ne les bases. Ens van acompanyar dos facilitadors grupals, atents a que l'equip assolís les seves metes. Per la seva banda, l'equip de cuina es va preocupar que no ens faltés de res. Què volíem aconseguir? Vam plantejar el mètode amb dos objectius. El primer, en l'entorn creatiu. Volíem que la gent que participés del projecte hi fos des del principi i pogués crear amb llibertat. Només hi havia una norma, a partir de les cançons que havíem composat pel disc. El segon objectiu era de creixement personal. Volíem que el projecte fos una experiència per aprendre i créixer com a persones. I per què ho volíem així? Perquè l'experiència ens ha demostrat que treballar amb jerarquies i sense motivació és contraproduent per la creativitat, però sobretot per les persones. I quin és el resultat de tot això? Lliure o Descansar no és un projecte de dos, és un projecte de tots. És un projecte on la gent no suma, sinó que multiplica. És un projecte que ens ha transformat i per això volem que transformi. Però sobretot, Lliure o Descansar és un projecte on hem pogut créixer, aprendre i realitzar-nos en equip. Ara, ens agradaria que també ho fos per a vosaltres. Veus com parla l'alzina de Zeus.